Aquest any l'activitat del Congrés l'hem dividit en dues parts. Una primera part és tot aquell àmbit més institucional d'explicació i visibilitat de projectes que fem tant des de l'Ajuntament com amb empreses i agents del territori. I després tenim tota una part de dinamització, experimentació i una part més pràctica amb alumnat de formació professional de diferents instituts de l'Hospitalet i amb persones grans, ciutadanes també de l'Hospitalet. Hem creat un espai perquè la gent gran de la nostra ciutat pugui experimentar amb tecnologies de realitat virtual i el primer pas que han de fer és la creació d'un metavers, d'un espai en un món digital que el creen acompanyats d'uns joves que han participat en un programa d'inclusió social i després en la següent estació es posen les ulleres de realitat virtual i s'endinsen en un món que han creat ells. Esto es una maravilla, esto va ascendiendo hacia arriba, esto para industria y para todo. Cada un atractivo es una ilusión. Bastante interesante, la verdad. Sobre todo la economía de impacto. Siempre ves la visión como que el empresario su objetivo es ganar dinero, cuando realmente se está viendo que se pueden centrar más en la gente y en el cambio climático. Y también aquí los planes de financiamiento para un emprendedor, qué ayudas puede obtener, servicios, una idea, un concepto general de cómo empezar una empresa.